El districte marítim va arrencar amb força l'any 48. Vicent Ramírez i Josep Roldán aconseguiren que el primer premi de les primeres falles de Dénia fora per a esta falla de Bandolers. Els temes mariners caracteritzarien les falles del districte, que havien trobat al carrer Pont el lloc ideal per a instal·lar-se, i bona mostra és esta falla del 1949. La il·lusió fallera de Baix la Mar es va veure tallada al dia de carrosses d'eixe mateix any. El pas de fallers i falleres vestits de pirates pel carrer Magallanes es va veure intervolit per l'enfrontament amb els participants amb una concentració falangista. L'incident va provocar que la comissió no plantara falla l'any 1950. Tampoc ho faria, per altres raons, el 1957 i el 1960. Seria esta fallerota de l'any 51 la que li aportaria un nou primer premi. Baix la Mar va guanyar tots els premis este exercici, però va acabar amb greus problemes econòmics que impediren que es formara una nova comissió. Amb tot, setmanes abans de Sant Josep del 1952, un grup de veïns es posa a la feina i aconsegueix plantar esta original falleta, a la qual se li vol donar el primer premi, però queda finalment fora de concurs. El màxim guardó no li arribaria més en la resta dels 10 anys de la primera època fallera. S'havien demostrat repetidament la seva inclinació per les falles i no podien faltar a la que es considera la primera cita oficial de la festa. El 1948, Honorato Salvador dirigís els treballs d'este monument que també se centra en els problemes de l'aigua. Al mateix temps, Ramon Marí, per pròpia iniciativa, planta la que pot ser siga la primera falla infantil. A poc, la comissió va prenent prestigi fins que el 1954 obté el primer premi, l'únic d'esta etapa. Però el guanya amb tots els honors amb esta falla coronada per una espectacular Hilda. El món del cinema servia per a parodiar els problemes de la ciutat. La falla Roques, ubicada en ple accés al carrer Sant Francesc,
té a més el mèrit d'haver sigut l'única de les quatre comissions de la primera etapa que ha fet falla en els 14 anys que van de 1948 a 1961.